La paraula la senyora Marta. Gràcies. Bé, per la nostra banda, res que dir respecte a lo del viver d'empreses. Ens sembla molt bé, ens sembla una iniciativa que segurament valdrà per a com a mínim donar cobertura i suport, sobretot a la gent jove que vol començar a muntar la seva empresa o que vol donar-se alta com a autònom i, per tant, per aquest aspecte, res que dir. Nosaltres també ho portàvem en el programa i pel que fa al viver d'empreses avant. Però, darrerament, hem vist alguns exemples de per a què es vol utilitzar la sala, sobretot la sala multiusos o la sala esta gegant que tenim allí. A nosaltres no ens sembla bé, al Partit Socialista, que s'utilitzi o es destine una sala, una macrosala, d'un edifici públic pagat entre tots els ciutadans del XMSI, de la Unió Europea o d'on siga, pagat en definitiva amb diners públics, per a que una empresa faci allí una macrofesta el dia de cap d'any, la nit de cap d'any, o la nit de Reis, o la nit que siga. Una cosa és que una falla faci allí la seva presentació. Una falla és una associació del poble, estiga registrada o no en el registre d'associacions, i una falla és un grup de gent del XMSI que de manera desinteressada celebra una festa. Una empresa és una organització que de manera interessada celebra un sopar per a guanyar diners. Sincerament pensem que l'equip de govern o un ajuntament no ha de propiciar que es creï un escenari on es practiqui la competència deslleial amb la resta d'hostalers del poble en un edifici públic en una nit tan assenyalada com és la nit de Cap d'Any o la nit de Reis. Els hostalers del XMSI, els que tenen un restaurant, els que tenen un bar, els que tenen un pub, estan passant verdaderos estragos per a intentar superar la crisi que estem patint. Ells són un sector molt afectat per la crisi. I no vull ni imaginar-me com se sentiran, ho sé perquè molts s'han ficat en contacte amb mi, de veure que el seu ajuntament està facilitant a una empresa, encara que siga del poble, però és només una empresa, que guanyi diners en un edifici públic en una data tan assenyalada com és la nit de Cap d'Any. Si este va ser el camí que este equip de govern va seguir per a donar ús a aquesta sala d'aquest edifici públic, nosaltres sincerament pensem que esteu equivocant-vos. Esteu equivocant-vos perquè un ajuntament no pot propiciar la competència deslleial en el món de l'hostaleria o en el gremi que siga. I no crec que siga convenient fer una inversió així de gran, siguin 5 o 6 milions d'euros, dona el mateix, és una inversió molt gran de diners públics, per a que després practicar la competència deslleial amb el gremi de l'hostaleria. I simplement per això, i perquè sabem que això ja s'ha aprovat i va a fer-se aquests sopars, nosaltres anem a votar en contra d'aquest ús, d'aquesta modificació de l'ordenança, perquè si s'ha fet enguany, i conforme diuen en l'últim apartat, sembla ser que es farà l'any que ve i l'altre, i mentre es vulgui fer, nosaltres sincerament pensem que no s'han de fer edificis en diners públics per a després propiciar la competència deslleial en el gremi de l'hostaleria, en aquest cas, o en el gremi que siga. I per aquest motiu anem a votar en contra. Gràcies. La senyora Marta. Gràcies. Entenc la teva explicació, Josep, però en el punt 2.2 està l'ús de la sala polivalent per als dies 31 de desembre i 5 de gener. Com no fica l'any, jo entenc que això és per al 31 de desembre i el 5 de gener de tots els anys que es vulgui. És a dir, que aquest ús que es va fer-se enguany segurament es repetirà any rere any rere any. Jo crec que és el moment, en aquest punt, d'exposar el que jo he explicat. I no em sembla bé. No em sembla bé aquesta obsessió que té l'equip de govern de transformar edificis públics emblemàtics en sales de banquetes. És que no entenc aquesta obsessió per l'hostaleria que té aquest equip de govern, sincerament. No saben el mal que estan fent-li als hostalers que tenen el seu negoci, que paguen el seu lloguer, o que paguen la seva hipoteca perquè han comprat el seu restaurant o el seu pub o el que siga, que paguen els seus impostos a aquest ajuntament religiosament tots els anys, que cotitzen, que paguen les quotes d'autònom, que paguen els seus empleats, que paguen la neteja, que paguen la taxa del FEM, que ho paguen absolutament tot, i ara arriba un dia com el dia 31 on poden desahogar-se una miqueta i fer una miqueta de caixa i resulta que en un edifici públic va fer-se una macrofesta on l'empresa que ho faci, i me dona igual quina empresa siga, serà una empresa la que obtindrà un gran benefici en perjudici de tota la resta d'hostalers. I això a mi me sembla un desgavell. I jo me sentiria molt mal si fora hostalera i tinguera un restaurant o tinguera una sala de festes o tinguera un pub, que el meu ajuntament farà això i anar en contra dels meus interessos. I això és el que està fent aquest equip de govern. Té una obsessió especial en el món de l'hostaleria. No sé d'on li ve això, però és
Vamos, a los hechos me remito. I com que està en el punt, este punt està en l'ordenança que anem a votar, i aquest punt té suficient pes per a decidir el nostre vot en contra. Perquè estem parlant de crear feina, de facilitar el viver d'empreses, que en això ja he dit abans que estem perfectament d'acord i donem tot el nostre recolzament al viver d'empreses, però no podem estar així alabant-nos fer el viver d'empreses i al mateix temps, en l'últim punt, estar posant palos en les ruedes dels hostalers del poble. Pense que una cosa contradiu a l'altra i són incompatibles. I per això té pes suficient per a que nosaltres decidim votar en contra d'aquest punt. Gràcies.